Bé, hola nois i noies i tots aquests de quart d'ESO que volen entrar dins d'aquest cicle. Em dic Roger Penya i amb el meu company Aitor, que amb aquest vídeo us volem donar una mica d'informació sobre com hem vist nosaltres el cicle aquest temps, aquest primer any que hem estat allà fent una mica de feina. Primer de tot és una cosa que us hem d'informar perquè molta gent es veu que no ho té del tot assolit, és que no és un cicle exclusivament per videojocs i anar a jugar, anem a treballar i és un lloc on, si t'agrada la informàtica, aprendràs moltíssim sobre això en un bon entorn, amb bons professors i amb companys que els agradarà també el mateix que tu estàs estudiant. En aquest cicle treballaràs una mica de hardware, que és el maquinari del PC, el software, com el Linux o el Windows, programaràs amb Scratch, amb Python i en el primer curs. Després no ho sabem perquè hem fet només el primer. A més, també faràs xarxes on aprendràs a configurar les xarxes, els tipus de xarxes que hi ha, crear les xarxes, quines IPs corresponen, si estem fent una xarxa privada. Bé, tot això ja us ho veureu, no us vull fer molt spoiler. Quan vam entrar en aquest cicle, algunes de les preguntes que teníem va ser si tindríem deures. La resposta és sí, però no tots són deures, són unes pràctiques, les quals, si les termines a classe, no tindràs deures. Posem per exemple, és dilluns i et posen una pràctica que és per divendres. Llavors tu l'acabes dimecres, l'entregues i ja no tindràs deures d'aquella pràctica. Això va per UEFs, unitats formatives. Quan comença una UEF, els professors expliquen i fem pràctiques i activitats. Tot avalua. I també hi ha exàmens. S'avalua la UEF i si aproves ja està aprovada per sempre. Les principals diferències, una que es nota moltíssim és el pes dels exàmens. A batxillerat és un 60% més o menys i aquí aproximadament 40-35%. És molt més important la feina que feu al taller o projectes que els exàmens en si. Simplement són per al que un examen està. Veure el que has après en la UEF i ja està. Depenent de l'examen i l'assignatura que feu, l'examen serà a ordinador o a paper. Les UEFs es puntuen segons les notes que hagis tret a les pràctiques i a l'examen. Si has suspès un 20% de les pràctiques o més, i també compten les no entregades, hauràs de recuperar la UEF, ja sigui que hagis aprovat l'examen i tot. Hauràs de recuperar la UEF en les convocatòries que el professorat et digui en aquell moment. Bé, no són assignatures com en si, són mòduls. Actualment en el cicle disposem de 7 mòduls, que són sistemes operatius, hardware, ofimàtica, FOL, programació, xarxes i anglès. Anglès més que res fem una mica d'introducció a quin és el llenguatge de tot el que toquem en maquinari dins de l'anglès. La CPU, tant PC, computer, què fa cada cosa i com es diu en anglès. Una mica toquem al principi de tot el nivell més bàsic d'anglès per poder comunicar-nos amb la gent que també entén i no és simplement com a recurs extra. A més tindreu una hora de tutorial a la setmana. Bé, la veritat és que aquesta pregunta se la fan bastantes famílies, ja que no saben si amb la nota que tenen poden accedir en aquest mòdul. Bé, la veritat és que no tothom accedeix per al mateix camí. Alumnes que entren per la ESO és aproximadament un 60%. Els altres per prova d'accés, que és un 20% d'alumnes, i altres per FP, que és un altre 20%. Si teniu una bona nota a la ESO, entreu, segur. L'horari és tot del dematí, és de 8 del dematí fins les 2:30 de la tarda. Bàsicament és el mateix horari que seguíem fent a la ESO. Un detall important a dir en això és que és veritat, menys el mòdul de pràctiques que vas a fer-ho a una empresa. Llavors ho parla cada alumne amb l'empresa, no ho decideix el centre. I és difícil el cicle en si. Si vas fent el que diuen els profes i estàs atent a la classe i si tens algun dubte, preguntes, te'l resolen al moment. I és veritat que he notat personalment molt l'interès dels professors en si tens un dubte, venen i estan allà apoyant-te fins que
t'acaba sortint el que dius, ostres, és que no em surt, és que no em surt. Doncs dia darrere dia estan allà amb constància fins que et surt. Gent de classe que dius, buah, és que això és molt xungo i diuen que no em sortirà, i al final els hi ha sortit a tots ens surt al final. I bé, fins aquí el vídeo. Si teniu alguna pregunta més personal que ens vulgueu fer, us deixo a continuació els nostres correus i esperem haver solucionat la major part dels dubtes. Ens hagués agradat fer això presencialment, però bueno, degut al confinament, aquí teniu un vídeo. Si veniu a l'institut, encantat de poder tenir-vos i si no, ja ens veurem una altra vegada.